Hola, jo em dic Aleix, soc nascut a Sabadell, soc català, hi he treballat molts anys, des dels 18 anys que vaig estar treballant, fins que un dia l'empresa se'n va anar a Norris, vaig quedar sense feina, vaig anar tirant, em vaig quedar sense paro i em vaig trobar al carrer. Aleshores la meva opció va ser tenir un cotxe, dormir en un cotxe. Vaig estar un any i mig o dos dormint en un cotxe, vaig tornar a trobar feina i em va tornar a passar el mateix. El que passa que ja no tenia cotxe, quan em vaig quedar al carrer, em vaig quedar al carrer. Per sort, per dir-ho així, vaig trobar una barraca, per almenys tenia un sostre, però clar, vius sense aigua, sense llum, convius amb les rates, convius amb els jabalís, això et crea una ansietat que, m'estic medicant, encara m'estic medicant, vaig al psiquiatre, encara m'estic medicant, i ara, per sort, des de fa un mes, doncs, gràcies a la fundació, estic en un pis, tinc una habitació, tinc aigua, tinc llum, vaig net, vaig amb roba neta i em trobo molt millor, fins i tot estic començant a deixar la medicació. Doncs mira, des d'Actua Vallès l'únic que et podem dir és felicitats, tio, perquè això és molt complicat i ho estàs aconseguint. O sigui que molt bé, Aleix. Gràcies.